Ens volem centrar sobretot a parlar de Mireia Boya, que és qui s'arrisca a entrar per aquesta porta i a no sortir en plena llibertat d'aquí unes hores. Deia vostè que l'estratègia és de la CUP, per tant, no individualitzada, si l'he entès bé, i en aquest sentit Mireia Boya deia que avui, quan declari davant del jutge Pablo Llarena, no abjurarà de la seva ideologia. És una estratègia conjunta de la CUP, aquesta? Sí, és a dir, tot i que, diguem-ne, volem sobretot generar un paraigües, no?, on tothom pugui trobar la seva, no?, aplicació concreta o la seva manera concreta, no?, d'aplicar aquesta estratègia, el que sí que tenim clar com a CUP és que nosaltres no renunciarem a defensar el que ha fet una part importantíssima, no?, del poble de Catalunya en aquests dos darrers anys, que han fet una part important de les institucions d'aquest país, de posar-se al servei d'aquesta majoria sobiranista, i nosaltres vindrem aquí a explicar-ho amb el cap ben alt, de cara, i a reivindicar que ho tornaríem a fer i que continuarem treballant perquè el nostre poble exerceixi el dret a l'autodeterminació. De què depèn? On està per vostè el llistó d'aquestes possibles mesures cautelars que es puguin demanar avui? On està el llistó per saber si avui Mireia Boya ingressarà o no a presó? Jo penso que la lectura que podem ja fer en aquest moment és que el sistema judicial espanyol representat pel Tribunal Suprem no és un sistema de justícia i que, per tant, el que passarà avui aquí no és un acte de justícia. És un acte que s'ha de llegir en clau de venjança i d'humiliació al poble de Catalunya a través dels seus representants. Per tant, en clau d'humiliació i de venjança pot passar qualsevol cosa i la lògica de Llarena pertany més a aquesta esfera política de revanja contra Catalunya que no a una qüestió jurisdiccional, procedimental i processal. Per tant, a mi se'm fa molt difícil realment preveure què passarà perquè les mesures cautelars en el sistema espanyol demanen uns requisits que és evident que no es donen, però no es donen en el cas de Mireia Boya i tampoc es donen en el cas dels quatre presos polítics que tenim des de fa mesos a les presons espanyoles. Creuen que el que digui avui Mireia Boya en aquesta declaració al Tribunal Suprem pot tenir efectes sobre la situació dels altres encausats? Com que això és un taulell polític, no podem descartar absolutament res. Però el que nosaltres tenim clar és que no volem deixar de fer política. Tampoc el Tribunal Suprem. Nosaltres hem vingut a fer política i hem vingut a defensar tot allò que hem fet a les institucions i als carrers durant aquests dos anys. I si això té conseqüències, doncs acceptem les conseqüències dels nostres actes perquè penso que forma part de la nostra cultura política, no? Que en ocasions, malgrat que ens costi, malgrat que sigui fruit després de reflexions, pensem que cal desobeir, que cal no atendre a la legalitat espanyola perquè és injusta, però també sempre hem dit que quan fem aquests actes de desobediència hem d'assumir les conseqüències dels nostres actes. Per tant, avui aquí, tant la Mireia com tots els que hem vingut a acompanyar-la, tots aquells a qui ens representa la Mireia Boya, tenim clar que assumirem les conseqüències de la nostra actuació política. Sap que en els últims dies hi ha hagut filtracions d'aquestes declaracions que s'han fet en altres jornades davant del Tribunal Suprem. Sap quin origen poden tenir o quina lectura en fa? Jo penso que això forma part de la guerra bruta, no?, que ens té acostumat a l'estat espanyol. És evident que aquestes declaracions s'han filtrat amb una voluntat d'humiliació i de venjança cap a aquestes persones que van declarar, que van fer una declaració, penso que no se'ns escapa a ningú, en un esquema molt similar al de la Inquisició, no?, que va existir a l'estat espanyol durant segles, en el sentit de dir una cosa per intentar sortir en llibertat. Hem vist ara, el que s'ha comprovat és que fins i tot renunciar als teus postulats ideològics, fins i tot agenollar-te i humiliar-te suplicant que et posin en llibertat, no serveix absolutament per res, perquè aquest tribunal que tenim aquí al darrere aboga per un sistema absolutament cruel per tal, com dèiem, d'humiliar els representants polítics de Catalunya. Per tant, jo penso que aquestes filtracions s'han produït en aquesta clau i que no podem deixar de denunciar, com hem de denunciar totes les irregularitats, totes les excepcionalitats, tot el que està passant en aquest procediment que no és propi d'un sistema judicial democràtic, també hem de dir que no és normal que es filtrin les declaracions dels acusats dels mitjans de comunicació. Senyor Salellas, el proper 25 d'abril està cridat a declarar, en aquest cas com a investigat també, Lluc Salellas, que és regidor de la CUP de Girona, per la vaga del 8 de novembre, regidor de la CUP, i a banda és germà seu. A Lluc Salellas no se'l va identificar en aquell dia 8 de novembre, sinó que s'ha arribat a ell per investigacions posteriors dels Mossos. És així? Sí, és així, i com denunciàvem l'altre dia, jo penso que
és una pena, no?, que les investigacions contra els independentistes, contra els activistes de les diferents vagues generals, de les accions de denúncia de la falta de democràcia que hi ha en aquests moments a l'Estat espanyol, siguin d'alguna manera documentades per atestats de Mossos d'Esquadra, per una, en aquest cas concret, per una unitat que es diu Unitat d'Investigació de Radicalisme a les Xarxes, i per tant crec que és una pena que com a cos de Mossos d'Esquadra estem destinant recursos públics a investigar la gent que va participar en aquestes manifestacions i no destinar aquests recursos a investigar doncs, les situacions de perill, de risc, de possible delinqüència que hi hagi en el nostre país. I per tant, aquestes unitats d'informació que es tiren no, d'aquestes cares conegudes, d'aquests fitxers polítics, que moltes vegades s'acarnissen cap a aquella gent que és significada en les lluites polítiques, doncs això és una pena que estigui passant no, en el context que viu el nostre país i en un context d'excepcionalitat democràtica on els Mossos, el paper que haurien de jugar és d'estar al costat de la gent i al costat de la recuperació dels drets democràtics i no pas a vigilar per les xarxes a veure qui va participar en un tall de carretera en una jornada que va ser històrica el passat 8 de novembre. Les paraules de Benet Xalellas, que ens atén des de Madrid, perquè avui tinc entès que vostè té un altre judici a Madrid, oi? Sí, de fet, en qüestió de 15 minuts comença un judici a l'Audiència Nacional. Doncs el deixem marxar cap a l'Audiència Nacional, que afortunadament, en aquest cas, està a prop del Tribunal Suprem, per tant, hi podrà arribar a temps. Benet Xalellas, gràcies per atendre'ns avui en directe des de Madrid i ens quedem també un moment...